L'amnistia avui és imprescindible per avançar en la resolució del conflicte polític entre Catalunya i les institucions de l'Estat espanyol. És imprescindible per tornar el que és un conflicte polític a la política, per no repetir l'empresonament de ciutadans i ciutadanes per raons polítiques, per acabar amb els exilis forçats, amb les multes, amb els espionatges que hem patit, amb les inhabilitacions per raons polítiques o amb la persecució que pateixen ciutadans del nostre país per haver exercit el dret a la manifestació. Per acabar, doncs, l'amnistia, per acabar amb la causa general contra l'independentisme. L'amnistia és un pas imprescindible, un punt de partida, que ha de continuar la feina feta en els darrers anys per portar solucions allà on d'altres hi han posat repressió, bloqueig i manca de diàleg. Una feina que inclou l'alliberament dels presos polítics ara fa 2 anys, la derogació del delicte de sedició o el reconeixement de l'existència d'un conflicte polític que es resoldrà a través del diàleg, de la negociació i dels acords. Acords que han de ser votats per la ciutadania de Catalunya, com els 2 governs, el català i l'espanyol, vam acordar. L'amnistia no és un punt i final, ha de ser el punt de partida. El punt de partida d'un camí que té un destí, que la ciutadania de Catalunya voti en un referèndum sobre el seu futur polític, que voti sobre la independència.